Serra de Collserola, un dels punts més visitats i transitats és la muntanya de Sant Pere Màrtir, al municipi d'Esplugues de Llobregat. Exceptuant la pujada final, arribar al cim no comporta més dificultat, essent apte per a famílies amb nens. D'una banda, es pot veure la Torre de Comunicacions de Collserola i el cim del Tibidabo. D'altra banda, s'observen les antenes de telecomunicacions que dominen el cim de Sant Pere Màrtir en l'actualitat. L'antiga ermita, avui en dia ja desapareguda, fou alçada al segle XVII, quedant definitivament abandonada al 1792. Amb una alçada de 400 metres i degut a la seva envejable situació, el cim fou utilitzat per a finalitats militars, a l'edificar-se una fortificació al 1652 per a la defensa de Barcelona. Posteriorment, també seria utilitzada pels bonapartistes. Pels voltants hi ha restes de bateries de defenses antiaèries. Les vistes que ofereix sobre Barcelona i la comarca del Baix Llobregat són espectaculars. L'estadi del Futbol Club Barcelona és fàcilment distingible. Fins i tot, en dies molt clars, és possible distingir la silueta de l'illa de Mallorca surant per sobre de la Mediterrània. Sota la muntanya hi ha un merendero, l'espai Plaça Mireia, que està molt concorregut els caps de setmana i dies festius. Des d'aquest punt es poden fer excursions tant a peu com en bicicleta.